La platja de Nules és una de les 36 de tota la Comunitat Valenciana amb consultori auxiliar. Va obrir l'1 de juliol i molts dels seus usuaris són pacients crònics que a l'estiu es traslladen a viure a la mar. Molt bé, la té a l'11 i al 6. Les malalties cròniques com són la diabetes, la hipertensió i tot, doncs se'ls fa el seguiment que porten en la seva consulta d'infermeria del seu poble. Control de la glucèmia, de la hipertensió, també persones que venen amb úlceres cròniques ja, també se'ls fa les cures. Irene és l'infermera d'este consultori. Es tracta d'una dels 384 professionals de la sanitat contractats aquest estiu. Quan vols que torni? Pues d'ací una setmaneta i mirarem a veure si està igual. Una sort, donat que ha acabat un any d'estudiar. La veritat acaba si tens ganes de que te criden, de treballar. Després, una vegada t'han cridat, sents un poc de, ostres, m'he de ficar jo davant, i és un poc, sents un poc de respecte, no? Però, bueno, la veritat que estic molt a gust, a més, és un lloc tranquil. La té al Lèster i al Lèster. Junta a ella treballen una metge i una auxiliar. Totes elles atenen, a més de les patologies cròniques, les afeccions pròpies de l'estiu, com dermatitis, picades de mosquits, gastroenteritis, problemes als oïts... Te fiques uns dies unes gotetes que les venen allà a la farmàcia. Sí, això te fiques per matí per la nit, per exemple. I colps de calor. I què, està marejat? Sí, una miqueta. Però i què, és de la calor? S'ha sentit agobiat? Pues no ho sé, de moment estic una miqueta marejada. Sobretot en les insolacions s'ha de tindre molt en compte que no hi serà al carrer en les hores puntes, per exemple, a les 3 de la vesprada, sinó si serà un poc més tard. També beure molta aigua, sobretot això cal recordar-li a les persones majors, ja que s'oblida més o tenen la sensació de set més disminuïda i cal recalcar cada vegada que vinguin que han de beure molta aigua, han de ficar-se una botella sempre al costat i això. I després, pues, per anar a la mar o per aixir al carrer, pues, portar una gorreta, ficar crema solar. Recomanacions que és important recordar a l'estiu per tal de disfrutar de la platja sense haver de demanar cita al consultori auxiliar. Para enfermería sí que, para ti sí que tienes bastantes citas previas, ¿eh? Tienes para esta semana viernes y para el lunes tienes unas cuantas ya. Muy bien, no lo sé.